Alborallers, cullerots, que esteu molt nerviosos, així que anem a rebre amb un fort aplaudiment perquè seran els encarregats de fer entrega d'aixos diplomes i d'aixos premis. En primer lloc, Albert Girona, el secretari autonòmic de Cultura de la Conselleria d'Esports, Investigació, Cultura i Educació. Un aplaudiment per a ell. A Francisco Potenciano, el director econòmic i administratiu del Palau de les Arts. A Miquel Capdevila, el director corporatiu territorial de València i Castelló de Bankia. I per últim, el president de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, Pedro Rodríguez. Ens acompanya també en l'escenari el secretari Pere Manuel Aragó. I no us vaig a fer patir més. Al Palau de les Arts de la ciutat de València, 12 de febrer de 2017, es reuneixen els membres components del jurat qualificador d'este concurs. Els vocals, don Manuel Galduf Verdeguer, don Jordi Bernasser Valdés i a Clàudia Montero López. El secretari, Pere Manuel Aragó. També està present en virtut de l'acord del comitè organitzador del primer concurs, don Remigi Moran Navasquillo, vicepresident primer de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. En conformitat amb les bases quarta i sisena del concurs, no consta cap incidència en el desenvolupament de l'audició. Després de la deliberació, s'acorda atorgar les següents puntuacions. En aquest cas, anem a conèixer, en primer lloc, d'acord a la base dotzena, s'atorga un accèssit al millor director, en aquest cas, a Pasqual Martínez. Un aplaudiment per a ell, és un accèssit per a Pasqual Martínez. Estava tan emocionada, tinc tantes ganes de dir això que se m'ha passat. Per favor, anem a pujar així a les dues orquestres que han tocat este matí, perdoneu-me, però estic tan nerviosa que vull ja dir quina és la guanyadora. En primer lloc, a l'Orquestra de Corda de la Societat Musical d'Alboraya, que puja per així el seu president i el seu director. A Francisco José Valero García. I a l'Orquestra Sinfònica de Santa Cecília de Cullera, el seu president i també el seu director, perquè ara el que anem a fer és fer-les entrega d'aquest diploma per la seva participació. Ahí els tenim. Tenim el president de Santa Cecília de Cullera per ahí i el director. Així els tenim. Han fet entrega d'aquest diploma acreditatiu de participació. M'ha avançat, ja ho sabeu. Hem fet un accèssit de millor director a Pasqual Martínez. Un altre fort aplaudiment per a ell, ara sí. I d'acord amb la base dotzena s'atorga el premi al millor director del concurs, Carlos Garcés.
Ahí tenim a Carlos Garcés. I el premi a la millor orquestra en la secció Martín i Soler és per a l'Orquestra Sinfònica de Santa Cecília de Cullera. Ahí veiem com fan entrega d'eixa placa, d'eixe diploma de guanyador, d'eixe xec valorat per 6.000 euros de Bankia. Enhorabona als guanyadors, al guanyador, enhorabona a tots els participants. Moltíssimes gràcies a tots. No vull acomiadar-me sense abans agrair el patrocini de Bankia per l'impuls i el finançament d'aquestes activitats i moltes més al voltant del programa de Bankia, a la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, a l'Institut Valencià de Cultura, però de veres moltíssimes gràcies a totes les orquestres participants. Feu gran la nostra música, la música valenciana. Vos espero l'any que ve i com bé deia Beethoven, que ha sigut un dels compositors més interpretats en aquest concurs, la música és una revelació major que tota la saviesa i la filosofia. Moltíssimes gràcies, molt bon dia.